Poc es reprèn l'esport després del confinament. Un esportista de les Illes que intenta retrobar-se en la normalitat és Marc Tur. Hem estat amb ell, amb aquest marxador ibicenc, abans que torni al centre d'alt rendiment de Madrid. El marxador Marc Tur es torna a fermar les esportives. L'ibicenc, instal·lat a la residència Joaquim Blume de Madrid, deixa enrere 2 mesos sense sortir a entrenar al carrer pel confinament. Abans que comencés l'estat d'alarma van tancar la residència, així que cadascú ens vam haver d'anar a les nostres respectives cases. Jo vaig pensar que era bastant afortunat perquè hi havia molts esportistes que no tenien cap tipus de màquina o d'aparell per fer esport, i en el meu cas sí. De moment no pot entrenar amb els seus companys del centre d'alt rendiment. Per això s'exercita en solitari per la pista d'atletisme i els carrers de Santa Eulària. Òbviament no és el mateix entrenar tu tot sol que entrenar amb el teu grup d'entreno, que les sèries les facis amb els teus companys, que el teu entrenador t'estigui corregint la tècnica, t'estigui controlant els temps. Això sí que es troba a faltar, i el que més es troba a faltar, sens dubte, és estar amb els meus amics, el meu grup d'entreno. El coronavirus ha causat la suspensió a darrera hora del Mundial de Minsk, que s'havia de disputar aquest mes de maig. Era la darrera oportunitat de Tur per classificar-se per als Jocs Olímpics. Va ser molt dur perquè, òbviament, és un any molt important. Jo crec que de tots els meus anys esportius, aquest ha estat l'any amb més pressió que tenia, que estava molt concentrat, molt ficat dins de l'atletisme, i que l'únic que pensava jo era en aconseguir aquesta plaça pels Jocs Olímpics. Però Marc s'ha proposat fer d'aquesta aturada una virtut i convertir-la en el punt d'inici d'un camí amb destinació final a Tòquio. Al final serà com un any en blanc, un any sense competicions, però tot i així he de seguir entrenant, he de seguir mantenint-me, perquè l'any que ve serà l'any olímpic, al final, 2021, i la pressió passa d'aquest any a l'any que ve.